L'esport és sense cap mena de dubte una forma de vida la que m'ha permès aprendre a través d'uns valors que m'han ajudat a ser la persona que sóc ara. L'esport m'ha regalat un munt d'experiències, de ben segur que no oblidaré mai. Però el regal més gran que m'ha fet són les persones que he anat coneixent any rere any. No podré agrair mai lo suficient el que m'ha regalat l'hoquei. El meu germà va començar a jugar a hoquei i em feia servir de portera. Allà vaig descobrir que m'encantava la posició i que gaudia quan ho feia. Quan vaig fer 9 anys, a Santa Coloma de Farners, va sorgir un equip d'hoquei el qual no tenia portera i em vaig adonar que aquella era la meva oportunitat. Vaig demanar als meus pares per provar-ho i d'allà ja no me'n vaig moure. Per desgràcia, l'hoquei femení a Catalunya no permet que puguem dedicar-nos-hi de manera professional. Tot i que tenim el tracte de professionals, no ho som en realitat. La principal dificultat en què es troben els nens i nenes és que no és un esport dels denominats tradicionals i a vegades a les famílies els costa més fer el pas. La diferència de gènere sempre és un factor a tenir present. Per desgràcia, encara vivim en una societat que li costa que qualsevol infant pugui practicar l'esport que més li agradi, independentment del seu gènere. De totes formes, cal dir que hem avançat moltíssim, però cal seguir treballant per aconseguir aquesta igualtat. Penso que és un problema d'educació. Vivim en una societat on encara, en molts àmbits, no existeix l'igualtat de gènere. L'esport, per desgràcia, no n'és una excepció. S'han fet molts passos, però cal seguir treballant per anar avançant. Tot i no dedicar-me professionalment a aquest esport, sí que és cert que hi ha diferències entre l'hoquei masculí i l'hoquei femení. En molts dels clubs és difícil fer front a les despeses que suposa tenir un equip femení de l'èlit. Viatges, arbitratges, hotels... Moltes de nosaltres hem compaginat feina i estudis amb l'hoquei, amb el que tot això suposa. Sempre he pensat que quan fas allò que veritablement t'agrada, sempre busques temps i ganes per dedicar-t'hi. He tingut la gran sort d'estar en un club fantàstic i sobretot en un equip fantàstic. La pinya, el grup i les companyes han estat sempre la clau de seguir endavant una temporada i una altra. A més, la família ha estat un pilar fonamental. Sempre m'han acompanyat i m'han fet costat en tota aquesta etapa. Sempre hi ha moments complicats, però els bons moments ho compensen tot.